Quan parlem de càncer, habitualment pensem en tractaments com la quimioteràpia, la radioteràpia o la cirurgia. En els últims anys, la recerca ha obert camins nous i molt prometedors. Un d'aquests camins és la immunoteràpia, que consisteix a activar el nostre propi sistema immunitari perquè reconegui i destrueixi les cèl·lules tumorals. És, en certa manera, com entrenar un gos que fins ara no entenia què havia de mossegar. Hola, soc el Miquel Conesa i soc estudiant de doctorat a la Universitat de Barcelona, a l'IDIVEI. Dins de la immunoteràpia hi ha una estratègia especialment innovadora, l'ús de virus oncolítics. Es tracta de virus modificats genèticament que tenen la capacitat de destruir selectivament les cèl·lules canceroses i alhora estimulen una resposta immunitària contra el tumor. Sé que esteu pensant, virus? Després de la pandèmia i de la Covid encara no hem tingut prou? Doncs vull dir-vos que no us heu de preocupar, ja que no tots els virus són enemics. De fet, fa dècades que fem servir els virus com a eines per fer vacunes i, ara també, com a agents antitumorals. És una mica com redirigir un lladre perquè treballi com a guarda de seguretat. I no us preocupeu que els virus no s'escapen dels laboratoris ni provoquen apocalipsis zombi com podríem veure a una sèrie dolenta de Netflix. Aquests virus no poden causar malalties ni escapar-se fàcilment, ja que treballen amb cabines de bioseguretat, filtres d'aire i protocols molt estrictes. En el nostre cas, treballem un virus anomenat Vaccinia, històricament utilitzat per erradicar la verola. Aquest virus està modificat genèticament i d'entre les moltes modificacions que se li han fet, se li ha eliminat el gen timidina quinasa, que és necessari perquè el virus pugui funcionar amb normalitat. Amb això aconseguim que el virus només pugui multiplicar-se en cèl·lules tumorals, no a la resta de cèl·lules. Les cèl·lules tumorals són molt actives, tenen un metabolisme alterat, com algunes persones a les 5 del matí a la discoteca. Aquest metabolisme hiperactiu fa que les cèl·lules tumorals tinguin tot el que el virus necessita per replicar-se. A les cèl·lules sanes això no passa i el virus es queda a mitges, sense acabar de formar-se. És com un motor al que li falta una peça clau per a funcionar. En condicions normals, com serien les cèl·lules sanes, no arrenca, però quan entra una cèl·lula tumoral troba totes les peces que li faltaven i pot començar a funcionar. Un cop dins, el virus es replica i fa moltes còpies d'ell mateix i destrueix la cèl·lula tumoral. Quan la cèl·lula cancerosa mor, allibera tot un seguit de senyals que alerten al sistema de defensa del cos, al sistema immunitari. Aquestes defenses comencen a reconèixer el tumor com una amenaça. És com si les cèl·lules mortes deixessin una espècie de rastre o alerta vermella que desperta les defenses del cos. Un altre gran avantatge del virus Vaccinia és que té un genoma molt gran, com un contenidor buit que ens permet introduir múltiples gens addicionals. Això ens dona la possibilitat d'afegir-hi funcions extra, com instal·lar aplicacions noves al mòbil, per exemple, molècules que milloren la seva activitat antitumoral o que potencien la resposta immunitària. Tot i que encara queda recorregut, estem en un moment molt emocionant de la recerca oncològica. Aquests virus, antics i enemics de la humanitat, s'estan convertint, gràcies a la recerca científica, en eines terapèutiques amb un potencial extraordinari.